Gràcies per haver-nos rebut. Jo he vingut a parlar sobre la vocalia de joventut de la meva entitat, de la Federació de Sords. Faré una breu explicació sobre el tema. En primer lloc, jo soc representant de la Federació de Persones Sordes de Catalunya. És una entitat creada al 79. Hi ha 25 federacions associades i representem els drets i els deures de la comunitat sorda. A més, la Federació de Sords està vinculada a moltes entitats, com pot ser la Confederació Nacional de Persones Sordes, el COCARMI, que és el Comitè de Representants de Persones amb Discapacitats, entre d'altres. Dit això, nosaltres, com a entitat, tenim diferents departaments i oferim diferents serveis. En primer lloc, tenim un departament d'intèrprets que oferim el servei d'interpretació a les persones sordes que ho necessitin o persones oïdores que es vulguin comunicar amb un sord. També tenim el departament de formació en llengua de signes catalana, és a dir, ens encarreguem d'oferir cursos de formació en aquesta llengua, fer tallers, divulgar la nostra llengua. El Departament d'Atenció Social, que és un treballador social i una educadora que s'encarreguen de donar suport a les persones en situació de sensellarisme, vulnerabilitat, etc. Fem una mica com de pont de comunicació entre la societat en general, la comunitat sorda i la nostra entitat. També tenim el servei d'inserció laboral, és a dir, les persones sordes que cerquen feina, doncs nosaltres els orientem i els acompanyem en tot aquest procés des del principi fins al final. Fem també de pont de comunicació entre la comunitat, que moltes vegades té moltíssimes dificultats per accedir al món laboral, i les empreses ordinàries. També tenim un departament de creació de material didàctic, de material visual, adaptem museus a la llengua de signes, guies, això fem. Dit això, també tenim diferents vocalies, per exemple, la vocalia d'accessibilitat, la de política lingüística, que jo en soc el responsable, la vocalia de polítiques sectorials, i a les polítiques sectorials tenim joventut, LGTBIQ+, atenció a la tercera edat i dones i immigració. A més, avui, òbviament, he vingut a parlar de la Comissió de Joventut, d'acord? La Comissió de Joventut realment és una... Com sabeu, la sordesa és una discapacitat, però realment és una discapacitat molt invisible que provoca moltes barreres. Ai, disculpeu, us he passat un petit dossier, que ara us el donaré, perquè hem preparat un petit dossier, i aquí teniu dades que poden ser del vostre interès, com per exemple, hi ha un petit recull que diu que en els últims anys hi havia 13.000 persones sordes i l'any 2021 es van censar prop de 35.000 persones sordes, és a dir, ha hagut un augment significatiu de la població sorda. Què vol dir? Que abans no hi eren? No, sinó que no hi havia un cens. Per tant, si no estàvem censats, no podíem aportar les solucions que aquest col·lectiu necessitava. A dia d'avui, a Catalunya, hi ha uns 4.000 joves sords, de 14 anys fins a 30 anys, aproximadament. Som molta gent jove, sorda. També en aquest dossier us aportem un marc legislatiu que serà del vostre interès. En primer lloc, la llei que va donar rang d'oficial a la llengua de signes aprovada pel Parlament de Catalunya el 2010, la llei d'accessibilitat i l'Estatut de Catalunya, on la llengua de signes és reconeguda. A nivell estatal també hi ha molta legislació que parla sobre l'ús de la llengua de signes, la seva divulgació i també sobre mitjans de comunicació alternatius. En resum, la Federació de Sords lluita permanentment perquè les persones sordes tinguin una igualtat de tracte i assoleixin els seus drets. Intentem eliminar les barreres de comunicació existents que, per desgràcia, encara perduren. El jovent sord està especialment afectat i jo vinc avui per parlar d'ells, per donar veu a aquest col·lectiu. Hi ha diversos problemes, com pot ser en l'àmbit laboral, en l'àmbit social, en el món de l'accessibilitat. Moltes vegades es limita les nostres necessitats a l'ús de l'intèrpret. I no és això només. L'intèrpret és, òbviament, molt important, però les nostres carències estan en tots els àmbits. Què provoca? Que els jovents sords estiguin completament aïllats.
Per tant, la Comissió de Joventut té una actitud proactiva per tal que la comunitat sorda jove pugui accedir amb igualtat de condicions a tota la informació i a tota la comunicació. Nosaltres, per exemple, li donem molta importància a la detecció precoç i a una detecció amb una orientació inicial. És a dir, per exemple, trobem un xaval sord, que és usuari de llengua de signes o no, és prelocutiu o postlocutiu, té una sordesa pregona o té una sordesa més lleu. Nosaltres ens reunim amb ell i l'orientem al servei que li correspon, com per exemple el CREDA. A més, també l'orientem per tal que pugui adreçar-se a les associacions de sords perquè aprengui llengua de signes. Moltes vegades ens pensem que un noi jove o un noi neix en una família de persones sordes coneixedores de la llengua de signes, i això no és així, pot néixer en una família oïdora, per tant no han adquirit la llengua de signes. Per tant, nosaltres els assessorem, els orientem i els donem escalf perquè trobin el seu camí. En quant a l'educació, nosaltres defensem un model en concret, tot i que hi ha dos models, el model oralista i el model bilingüe intermodal. Aquest és el que defensa la Federació de Sords i el que la Vocalia de Joventut li dona més importància. És un model en què pretén que la llengua vehicular principal sigui la llengua de signes, però sempre donant una importància igual a la llengua oral, perquè els nois joves aprenguin la llengua oral i la llengua de signes amb igualtat de condicions. Però no hi ha centres que tinguin aquest model avui en dia. N'hi ha molt pocs. Tot i que hi ha un decret d'inclusió educativa i que diuen que les persones sordes tenen el dret de rebre aquest tipus d'educació, això no és així. Hi ha molts pocs centres que ofereixin aquest model. Sempre aquesta manca de recursos va associada a una manca de pressupost i és l'excusa eterna que ens donen. És a dir, hi ha un marc legislatiu molt extens que defensa els nostres drets, que si es complissin aconseguiríem l'utopia, però és que això no és així, no? Per exemple, moltes vegades un noi va a classe i no li donen totes les hores lectives. O potser sí que li donen les hores lectives, perdoneu, d'intèrprets, però després té una reunió amb un tutor i aquí no se li incorpora la figura d'un intèrpret i aquesta informació no la rep. A la ciutat de Barcelona estem molt millor que la resta de pobles, no? Moltes vegades s'arriben a donar fins i tot 20 hores d'intèrprets, però hi ha altres poblacions que no hi ha manera i és dificilíssim assolir el 100% de les hores lectives a l'aula d'intèrpret de llengua de signes. Tot i que no parem de dir que és un dret, que ens emparen les lleis, que el decret d'inclusiva ens dona suport, que sisplau, que està demostrat, doneu intèrprets, no hi ha manera i no em cansaré de dir-ho. I sempre ens donen la mateixa excusa, que no hi ha peles, no hi ha pasta i tot es redueix al mateix, és esgotador. En quant a atenció social, sincerament, és desgastant. El jovent està molt sol, no hi ha polítiques concretes que donguin atenció a les necessitats específiques dels joves sords, s'oblida tot sovint que tenen unes necessitats comunicatives molt concretes, aquesta educació deficitària degut a que no hi ha un model d'educació bilingüe intermodal adequat fa que tinguin un nivell d'analfabetisme important, no reben els continguts curriculars que es mereixen, això provoca que després no accedeixin al món del treball, és un peix que es mossega la cua, és desgastant, s'aïllen i realment, per exemple... Disculpeu, perdoneu, l'intèrpret ha volgut fer una aclaració. Per exemple, en el món laboral, el Marc comentava la dificultat que tenen les persones sordes joves per accedir al món laboral i que tot i que hi ha una quota del 2% reservada per contractar persones amb discapacitat és complicadíssim i és molt difícil accedir per ells. Un 2% considerem per part de la Federació que és poquíssim i a més és que no es compleix. Moltes vegades les persones sordes accedeixen a unes feines de neteja, amb tot el respecte, però clar, o en una fàbrica. Com ets sord, en una fàbrica, en una cadena, no et donen l'oportunitat de créixer a l'empresa, no et donen oportunitats, és, repeteixo, com un peix que es mossega la cua que et relega al pitjor.
No ja no sé si és una qüestió de discriminació, si és una qüestió de costum, si és manca de coneixement, si és por a la diferència, si és el fet que ens comuniquem amb les mans. Això provoca una mica de desagrat en general, però el que provoca és que estem discriminats. L'àmbit tecnològic, com tots sabeu, ha hagut un desenvolupament brutal i tot i que falta el desenvolupament tecnològic, adaptar-lo a les nostres necessitats per cobrir necessitats, sí que és veritat que ens han ajudat molt per eliminar les barreres de comunicació existents. Un tema que em preocupa moltíssim, que és un tema cabdal, és els serveis públics i els recursos de l'administració. És un problema impressionant perquè no hi ha accessibilitat. Per exemple, els metges, els psicòlegs, un treballador social, qualsevol tipus de servei que vosaltres podríeu anar-hi sense problema. No saben llengua de signes, no hi ha professionals que coneixin la nostra llengua. Tenim una frustració que no us ho podeu ni imaginar. És que jo vull, no hi ha espai a la improvisació a la nostra vida. És a dir, sempre ho hem de planificar tot i moltes vegades fins i tot ens diuen que no. Per exemple, en l'època del Covid. Va ser horrorós, horrorós. Els metges, recordeu que tot es feia via telefònica, no? Jo entenc que no va ser fàcil per ningú, però per nosaltres va ser terrorífic. Una altra vegada vam tornar enrere, vam perdre tota aquella autonomia que havíem estat aconseguint, depeníem absolutament del familiar oient que ens fes les gestions que necessitàvem via telefònica. Les conseqüències han estat una pèrdua de salut mental increïble. És un tema que es parla moltíssim amb la societat en general. Doncs imagineu en la comunitat sorda i en el jovent en particular. Hi ha molts problemes de salut mental, hi ha moltes depressions. L'accessibilitat no només és comoditat, és que és vida, és felicitat. És horrible, és horrible. Els serveis públics no estan adaptats, no ofereixen la igualtat als diferents ciutadans. Nosaltres tenim drets i hi ha problemes de salut mental derivats a que no hi ha intèrpret de llengua de signes, que no hi ha professionals que ens atenguin amb la nostra llengua. La llengua de signes de Catalunya no és de la comunitat sorda, la llengua de signes de Catalunya és de tots els catalans, que hi ha lleis que ens donen suport i tot i així no es compleixen. També moltes vegades la Federació de Sords intenta sensibilitzar, òbviament, a la societat. Som, com ho diríem, som la veu del nostre poble, no? I sensibilitzem, eduquem i no només donem suport a les persones a nivell individual, sinó que representem el col·lectiu. I perquè hi ha moltíssima gent que no ens coneix, ni coneix les nostres característiques, les nostres necessitats i moltes vegades quan demanem coses, repeteixo, la gent sempre t'envia com cada vegada més cap amunt, no? I sempre posen l'excusa del pressupost, dient que no hi ha partides pressupostàries que contemplin aquesta despesa, que és molt interessant però que ja ho veurem i sempre estem igual. Bé, jo crec que he fet un resum. Si teniu qualsevol pregunta, doncs estaré encantat de contestar i us he portat aquest dossier que explica una mica les meves paraules. Moltes gràcies. Moltes gràcies.